Benvinguts al fossat del Teatre Poliorama. El dia de l'estrena, com ja he explicat altres vegades, es fa allò que es fan regalets als companys actors. Aquest cop no he comprat res, sinó que he fet Art Attack. En aquesta funció hi apareix un gat. O sigui, no apareix un gat, és com Déu, no existeix, però la gent parla del gat com si existís, o sigui, com Déu, vaja. Amb funk he fet gats. I mira, he fet gats. Gat! M'han quedat molt bé, trobo. Per ser que sóc un desastre fent manualitats que no em sé ni pentinar, ni maquillar, ni res. He hecho un gato con barro y le he hecho bigotes y... Us faig una mica de tour turístic perquè trobo que aquesta sala és bastant màgica i té com... Mira, el Pepe. Hola, Pepe. Què fas caca? Què collons? Aquí sóc el cagaré del llibertí. Ximpala! Oh, otro gato. Però ho he fet jo amb funk. He fet Art Attack. Oh, posa el nom. Sí! Gats! Gats! I a mi la família m'ha regalat aquest ram maco. Mira quina olor. Mireu quins regalets. Mira què ha fet l'Anabel. Mira el gat. L'Anabel ens ha regalat unes plomes perquè ell escriu en ploma, el Diderot. Una colla de gent enferma de la cabeza. Colla de gent enferma de la cabeza. M'estàs sanejant, l'Abel. M'encanta. El meu pare em saneja. M'encanta aquest episodi. Hauríem de portar unes tisores bones, perquè aquestes no van molt bé. A l'Ignasi li hem de demanar unes tisores per sanejar. Aquestes són de cosir, Ja. M'està sanejant amb unes tisores de cosir. Molt bé, Jan, toques molt bé. Ets guapo, saps? Sí. Com fas per ser tan guapo, Menjo pastanaga. Nagues? Sí. No pastanaga si no ets guapo. Ai, mira, ahir vaig pensar en tu. I què, Michael? I vaig veure això. El que passa que no et vaig enviar la foto. Verge Santíssima de la Trinitat, totes les creus de tots els Vaig àngels. veure això. Coge tu turno, agafa el teu torn. No! Déu meu! La guillotina! Tinc tanta por. Com pot ser? Jo també. Però el futur ens darà la raó. Oh, sí! I ara jo sóc un soldat i també sóc un ratpenat i un soldat. Vestit així també seré un soldat. Si és Marc! Això ve de lluny. 30 minuts obrim portes... Això què vol dir, Laura? Que portes entrarà al públic. al públic. Entrarà al públic. Ostres, quins nervis, Michael. Abel! A veure, no. Jo de Tu vegades tot ho dic dius coses. correcte. No, tot Tot no. ho dius fantàsticament Tot no, correcte. i si no dic correcte, Què? agraeixo molt que algú em digui. Això no es Sí, diu així. agraeixo molt que algú em Sí, digui ho perquè agraeixo. sóc una perfeccionista. Exactament. Soc Pol de la catalana. L'Helena, que li agrada 70% de cacau. La Clara, que abans de començar la funció, la seva preparació és menjar pa. L'Anabel, que té menjar, però com cus, aquí té el seu costurer. M'agradaria saber més, jugar més amb la càmera. Bueno, el zoom el tens aquí dalt, pots jugar, si vols. Oh. Maco, això. Com peinarse para una boda. Sí. Fas dos xurros i els gires dos cap al mateix sentit. Dos botifarretes. Dos botifarretes fas així i llavors vas enroscant així, Lliguem els botifarrons. Fem una enciamada. Tenim la cortina que fa conjunt amb el vestit de la Clara. Ru! Una altra botifarra. Tots són botifarres, aquí. Tots som... Sí. Estem a punt d'acabar la recta final, ara és molt important no perdre la concentració. I gràcies a això... La Tina. A veure, que soy Tina Carlai. Ja ho entenc perquè no l'havia posat. Per forat. De les coses al forat, suela. No va bé la cosa, no tenim això. La Clara és molt suau. Som molt suaus aquí, la jovenalla. Queremos a este chico... El planter. El planter és suau. I no vaig fer el cabell. Cada dia només tard. Estoy buscando un hombre Y yo también. que sea alto, Yo No, también. bé. guapo, Y yo también. que baje la basura. Y yo que también. me No cocine la quiero cena. la luna, baja la basura. Gracias. Decidles que se callen, por favor, ya.
O com es diuen aquests nois teus? Aquests nois meus es diuen lomons. Lomons, decirles que se callen, por Per què dius favor. castellà? Me estoy deprimiendo ya, estoy absolutamente deprimido. Que estàs lejos. A veure, això què? Flors marianes. No, això és Carlitos, tio. Si no estás aquí, wow, wow. Me haces vibrar como la lavadora, me Velázquez. pones a mil Velázquez. como el contador. Velázquez. Guapa, Velázquez. Home, Suelen, has trigat 3 anys. Ai, que el sí, avui sí. Gunyalons, ets un artista. Això ja estava fet o ho pintes tu? Això estava fet, no, jo pinto molt millor. La frase avui. Què diem avui? Quita la frase, vull dir. Ningú ha pensat res. decir hoy? Hauríem de fer Això, Vale. Ah, ja en teniu una? Jo també en tinc una, però per un altre dia. No. Quina anaves a dir? No, és molt curteta. Va. Jo! Amb mi! Ai, que bona. Sí! És bona. Vale. Va, i... Jo! Amb mi! Abel, tu, que ets el... És que disposo de diverses sinceritats. Vet aquí. Ai, Veus? la coordinació. Veus? He tornat pel volum 13è. El volum 13è! Anem a tancar la pantalla. Anem a la Cerdanya, nois. A la Cerdanya, anem a la Cerdanya. On anem? A la Cerdanya. Subtilesa, no faig gens de soroll. I ara mateix exhibir una cara ben trista. En 10 minuts heu canviat 100 cops de fesomia. És que suporta que te'n vagis a llit amb tot el que porta nagos. Però per què avui en concret fa anys que dura això? Tu et penses que jo et sóc fidel, oi? El dubte és 100 cops més delectable que la veritat. Oh sí, 100 cops pel cap baix! Ho has fet molt bé, Anel. Sabeu una cosa, Lomons? El sexe és la guerra. Capítol... Ai, m'he de posar això. Va, Jan, posa'm-ho tu. Tenir tot. Ah, sí? Vols que et faci un llacet? Sí, posa'm aquí el llacet. Pónmelo aquí. Y el lacito se pone así. I este lacito se pone... Sí. Uno. El briguinans. Ja ho vens? Hola, soy un mono. Hola, soy un mapache. Explica la història de la mascarilla. Explica-la tu, vine aquí, explica-la. Un dia, la nostra amiga Clara s'estava Hola, fent jo. la puesta a punto. I s'estava començant a maquillar. Clar, abans de maquillar, com tota gran actriu catalana, Què ha de t'has fer? d'hidratar la cara. T'has de posar crema hidratant a la façona. Es va prendre molt a pit tot això de la hidratació. I em vaig hidratar molt bé, tan bé que... Tan bé que va agafar el producte que més hidrata de tots, que és una mascarilla de cabell. I se la va untar per la cara com qui s'unta un ungüent amb molta passió. La cara vermella, No, com perdona. la bandera de Xina. Japó. No. No? Japó és com et quedarà el culet després de... NS, NC. Donde tengas la olla. No metas la cigala. No metes- Hola, em dic Carmina i sóc una noia molt fina. Papa! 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 Tenies raó. He comprès l'error que he estat a punt de cometre. Papa, tenies raó. La meva relació amb en Dansení seria ridícula. Ell és massa vell. Hauria de néixer un gripau. Ai, però que bufó que és aquest. I deu ser tan fàcil d'engalipar.
guanyat, he guanyat. Que he guanyat, yeah. S'ha mogut, s'ha mogut, s'ha mogut, s'ha mogut, s'ha mogut, s'ha mogut, s'ha mogut. Prou! Passa a jeure! Us ha obeït? Qui? El gat! Tan gran i tan... I fent això. Jo crec que Rafol s'ha quedat bé. I tan ingenu. Mira si fa anys que miro d'espavilar-lo una miqueta, però no s'hi nota gens. És que demana molt de temps educar els pares. Deixa'm entrar, sóc el gat! Sóc el gat! Que t'ho trec Ah, no, tot. perquè no, perquè ara fem una altra funció i perquè no surt, això. Vull dir... Perquè no surt, perquè no surt... Podries dir això que li has dit al Jean, que has dit no la compronguis. No la componguis. Sobretot no la componguis. Fora d'aquesta raó, perquè l'altre era molt bonic. Era molt mono, sí, era mono. Hi havia molta sensibilitat. Agárrese fuerte y aguante el resuello. ¡Mami! ¡El desayuno de la señorita Carlata! Oh, ya lo creo que lo probará. Se tomará todo lo que le han traído. ¡No lo tomaré! Señorita Carlata, no respire, aguante. Venga, le van a traer el desayuno. Señorita Carlata, le he traído el desayuno. Venga, se lo tiene que tomar, señorita. Por favor. No lo tomaré. Lomons, veniu-nos a veure teatre. Veniu. Veniu, us donarem l'esmorzar.